Hola, soc l'Aina. Aquest estiu he anat a la República Txeca, a un camp de treball. El poble que vaig estar es deia Brusov i es tractava de fer la restauració de la casa de colònies o el camp de colònies on estava i també la restauració de petites coses dels pobles del voltant. Com a idees així i consells per al camp, aneu abrigats, sembla que no, però allà feia fred, feia molt fred. El dia que sortia el sol era una alegria i bé, no anar amb cap idea prefixada, sobretot estar oberta de que potser no t'entendrà la gent d'allí, però sempre hi haurà el camp líder que t'ajudarà a ficar-te en contacte, però que tot i així, si tens ganes i fiques ganes, t'acabes entenent ni que sigui per signes amb la gent. I que, vull dir, no tenia cap idea molt fixada, però igualment ha estat sorprenent. I res, també desitjar-vos molta sort i que això és tot. I que us animo a Brusov, allà a la República Txeca, al nord de Praga, que s'hi està molt bé i la gent és molt simpàtica.